El primer plenari ordinari del mandat s'ha donat a conèixer de forma oficial als grups el Pla Barcelona Ciutat Refugi. La mesura recull la voluntat de preparar la ciutat per acollir i assistir persones refugiades, proveint-les dels serveis necessaris i garantint-ne els drets. A totes les persones sense excuses cal atendre-les en condicions, en dignitat, i per això Barcelona està preparada amb aquesta primera mesura de govern, que com deia és una mesura de govern que està en procés de ser complementada. Volem comptar amb tots els grups municipals, amb les entitats expertes, amb el conjunt dels veïns i les veïnes que massivament ens han fet arribar la seva voluntat de participar, i efectivament aquest és un projecte que només funcionarà si es converteix en un projecte de ciutat. Els diferents grups municipals han coincidit a valorar positivament la mesura i la tasca del coordinador del Pla d'Acollida, Ignasi Calvó, però amb matisos. Nosaltres no volem ser només els que aplaudim, avui aplaudim aquesta decisió, sinó que nosaltres volem col·laborar, intervenir i exposar les nostres idees i els nostres plantejaments. Nosaltres el que volem és que es distingeixi molt bé qui és un asilat, qui és un refugiat i qui és un immigrant econòmic, i que per tant s'apliquin les mesures adequades a cadascun d'ells d'acord amb la legalitat vigent. Nosaltres ja estem a favor, sens dubte, i a més serveix per deixar en evidència i per superar la passivitat del govern espanyol, del govern del PP, que amb aquest tema s'està mostrant una altra vegada com un govern molt avar, molt avar. Pensem que cal aprofitar d'una forma especial el coneixement, l'experiència que té la ciutat, no aquells professionals en matèria de cooperació i de refugiats que hi ha a la ciutat, sinó el teixit tupit que hi ha a la ciutat d'ONGs, de famílies acollidores, d'associacions que durant molts anys han treballat en suport dels refugiats. Jo el que li demano és que deixi enrere el seu electoralisme en aquesta qüestió. No jugui amb el drama de la gent, senyora Colau, no jugui, perquè el que és més important és que siguin capaços tots plegats, des del govern i també des de l'oposició, i aquest és el compromís que té del Grup Popular per treballar, per donar aquesta resposta. Quan es parla en el document del SEM, quan es parla de serveis socials, hem de recordar que són empreses, són entitats que han patit unes retallades brutals en aquests últims anys. Per tant, pressuposem que totes aquestes plantilles es veuran reforçades. Tot i que no es disposa de dades oficials, està previst que a partir del mes de novembre arribi a Barcelona un contingent de 1.200 refugiats afgans, sirians i eritreus, dels quals es quedarin a la ciutat al voltant de 600 persones.